Ahora yo puedo trabajar para ganar un poco de dinero, ayudar a mi familia, mi madre, mis hijos. Ahora tengo muchas cosas que para hacer. El projecte de la xarxa d'hospitalitat tracta de teixir una xarxa d'acollida oferint un espai residencial a persones que arriben a la nostra ciutat, més aviat joves, que estan fent un projecte migratori i que no tenen una xarxa social. Te apoyan para facilitar 1 año, 2 años las cosas para poder estudiar. En Guinea yo estudiaba la química en la universidad. Tengo experiencia 8 años de costura. Tengo uno de mi taller en Senegal. Convivint amb ells s'ha après sobretot el que és la lluita. Són uns grans lluitadors i aquí troben un moment per ser escoltats, per ser acompanyats, no? I sobretot el que oferim i el que trobem és obertura. Venim uns dies fixos a la setmana, que és quan sopem amb ells i fem joc de cartes o del que sigui, i es crea la convivència, no? El millor que fem jo crec que és generar allò que diem encontres improbables, que persones que segurament no s'haguessin conegut mai convisquin, no? I generin una relació. Precisament la convivència tomba els prejudicis. Jo hem après molt, hem entès moltes coses. L'ajuda que hem rebut del Fons de la Sagrada Família ens ha permès generar una millor estructura dins del projecte de la xarxa d'hospitalitat. Per mi la xarxa d'hospitalitat és referència en el món de l'acolliment i l'acompanyament. Es una oportunidad para todo.